Parlar de Joan Valent és parlar d'un dels compositors més cercats del mercat internacional, nominat als Goya pel seu treball a Les Brujas de Zugarramurdi d'Àlex de la Iglesia i compositor de centenars de bandes sonores. Joan Valent lliga un projecte rere l'altre, Migrant Noche, també d'Àlex de la Iglesia, i la nova pel·lícula d'Agustí Villaronga, o el treball com a director de Champagne, són alguns dels projectes que té entre mans, sense oblidar la seva col·laboració a la banda sonora de Birman, la gran guanyadora de la darrera edició dels Oscars. Estan agradable fer un curtmetratge si director i tu tens un bon rotllo, com fer una gran pel·lícula, com fer Birman, per exemple, no? Però en Alejandro sí, vi molt bon rotllo i ens entenim molt bé i sabia molt bé. Miri que és dur fer feina amb ell, perquè és un tipus que no te'n deixi passar ni mitja, no? Sempre dubta, sempre te fa repetir, sempre te demana. Però quan el resultat és bo, és a dir, quan aprens, és fantàstic. Joan Valent ens rep a casa dels pares, a Algaida, on li agrada tornar sempre que pot. La seva feina, però, l'obliga a viatjar constantment als Estats Units, i per això, i també perquè la seva dona és mexicana, viu a Mèxic. Això sí, no renuncia al seu somni. Què voldria fer jo? Pues triomfar molt, guanyar un Oscar i de fer una pel·lícula d'any, des d'aquí. Des d'aquí, o sigui, això seria el meu somni. Mentrestant, però, podran continuar sentint la seva música i veure'l al Manco a una edició més com a director del Festival de Música de Pollença.